el portaveu del PCPB i regidor de l'Ajuntament de Penyíscola, Jordi Pau, ha manifestat que la seva formació no anirà a recolzar la celebració d'una nova edició del Festival Internacional de Cinema de Comèdia de Penyíscola. Pau ha fet autocrítica i ha acatat la seva responsabilitat com a membre del Patronat de Turisme per haver recolzat durant anys la continuïtat d'un certamen que, vaja, el seu pare no funciona. I, a pesar de tot, cada any ens empenyem a remuntar. No obstant, després de bons resultats de l'última edició, el que hauríem de fer els membres del patronat és dimitir, ha dit Pau, ja que els ciutadans de Penyíscola no se mereixen un festival d'eixes característiques. Pau ha recordat que el patronat últimament actua improvisadament, a l'adjudicar el festival sols uns mesos abans de la seva celebració, una concessió precipitada que se saldà amb uns dolents resultats, segons el portaveu socialista, ja que el certamen no va complir cap dels objectius marcats i, per al contrari, sols ha obtingut crítiques en els mitjans de comunicació que donaven vergonya aliena.